I què farem? I ara què hem de fer? Que es foti con los de dalt.
новий світ позасвідомості, новий світ позазеленого світу. Ви побачите прибуття небесних каменів. Вони впадуться при вас, ніби ніколи не бачені НЛО. Ви покинуте, занедбане, майбутнє, таке маленьке, тихеньке майбутнє. Ховайтеся, потвори, ховайтеся, біологічні монстри! Ховайтеся! Ховайтеся! Tornarà? No ho sé, Creus que ha desaparegut? no en tinc ni idea. I tu? És el crit, són les paraules. Les paraules són un moviment que t'atura. A mi? A tu. Sempre havia pensat que les coses es movien, que tot en el món s'agitava, corria, feia salts. Però hi ha alguna cosa que de sobte es queda quieta. No sé ben bé què és. Quieta, sí, immòbil. Una estàtua, un roc. Només m'ho sembla, perquè després tot el món sencer es mou. Un terratrèmol, sí, un moviment. Una veu que fa por, que ve d'en fora. Un crit sostingut que no podem evitar, que ressona i ressona. No sé d'on vens, però t'acompanyo en aquesta ciutat de morts. Hem travessat els camps del desordre i el cel és un vaivé horitzontal. Un parany més entre la llum que ens encega i ens enganya amb horitzons febrils. I m'agrada aquest secret que et fa inconscient, perquè sols de la inconsciència ens sorgirà l'última possibilitat de saber qui som. Vers l'année 1100, le gouverneur de la province de Wu-Wei était Mi-Fu, appelé aussi Mi-Nang-Kong, grand amateur de peinture et de calligraphie. Critique d'art, peintre et calligraphe lui-même. Comme beaucoup de lettrés de son temps,
Il aimait et admirait les pierres étranges. Un jour, il se revêtit de sa robe de cérémonie pour saluer une roche dressée dans sa résidence. Il s'inclina devant elle et l'appela « frère aîné ». I rius. T'agrada riure i em contestes sense deixar de riure. I ets lliure, perquè no coneixes la por. Tornarem aviat. Nosaltres, Sí, nosaltres, junts. plegats. És com veure-ho tot nítid i després boirós. Els arbres són pensaments que arrelen. Les roques són el repòs del dolor. Els humans són bèsties que algú ha alliberat enmig del bosc. Però tots s'apleguen en una sola visió. I això és el món. Hem caigut aquí. Miro com caminem, com travessem la desolació, com ens emmirallem en cada flor que no sabem distingir. El món, alguna cosa que va ser. Je parle de pierres qui ont toujours couché dehors ou qui dorment dans leur gîte et la nuit des filons. Elles n'intéressent ni l'archéologue, ni l'artiste, ni le diamantaire. L'architecture, la sculpture, la glyptique, la mosaïque, la joaillerie n'en ont rien fait. Elles sont du début de la planète, parfois venues d'une autre étoile. Elles portent alors sur elles la torsion de l'espace.
comme le stigmate de leur terrible chute. Je parle des pierres plus âgées que la vie. Je parle des pierres qui n'ont même pas à attendre la mort et qui n'ont rien à faire que laisser glisser sur leur surface le sable, l'averse ou le ressac, la tempête, le temps.
Yeah.